Sobta encara més sentir la consellera dir que no hi ha col·lapse quan la Charo t'està dient això, no, Borja? És que aquí hi ha... Jo veig dos problemes, no?, primer de tot. Una és que el debat polític, últimament, confronten els titulars amb la realitat, no? És a dir, per exemple, diuen que l'economia va molt bé, però la gent no arriba a final de mes. Cada cop hi ha més persones que et diuen que no arriben a final de mes. Et diuen que tindrem els pressupostos més socials de la història, però no para de col·lapsar el sistema sanitari, el sistema educatiu, l'habitatge, no? Però és que el pitjor que li pot passar a la comunicació política, que és l'exercici que ha fet avui a primera hora en aquesta cadena la consellera Pané, és, en un únic missatge, ha mostrat zero empatia, ha desacreditat el missatger, que són els professionals, i ha ignorat la situació real. Jo recomanaria al govern que comencin a pensar si aquesta senyora està preparada per liderar aquest departament i que aprofitin les vacances de Nadal perquè ho facin ràpid, busquin una altra persona que no només sigui més competent, sinó que sobretot mostri més empatia. No passa res, que ho facin ara a les vacances, que segurament ens oblidarem ràpid, però que ho facin ja, perquè no és la persona dient. Doncs aviam, Borja, si això et sembla empàtic o no. Les morts que s'han produït les darreres setmanes a urgències han sigut de pacients de 82, 92 i 93 anys, i així s'hi ha referit la consellera de Salut. Molta gent, al tram final de vida, busca, o les famílies busquen, volen saber si hi ha algun allargament més possible i entren per la via més ràpida, no? Per tant, a urgències n'hi ha d'èxitos, n'hi ha de gent que es mora. No només es moren a les plantes. Sara González. El govern de Salvador Illa no es pot permetre una consellera que faci un discurs així, perquè tu pots discrepar del que estan plantejant els professionals, però negant el conflicte segur que no el resoldràs. El resoldràs, primer, amb empatia, com deia el Borja, que era la paraula que jo també volia fer servir, no?, a nivell de la resposta política. I després, amb diàleg. I després, potser també a passejar-se una mica pels hospitals de Catalunya i a les urgències i veure en primera persona com estan. Crec que són prou greus les declaracions de la consellera com per ser contundents en la crítica. I jo crec que la consellera, igual que tot el govern, són perfectament conscients que en el sistema sanitari es van produir unes retallades l'any 2010, que el sistema es va tensionar brutalment, i això el president de la Generalitat ho sap, durant la pandèmia, i que cada vegada tenim més població, més envellida i amb més patologies i amb més complexitat, i que això obliga a repensar estructuralment tot el sistema sanitari, començant per la porta d'entrada, que són els centres d'atenció primària. I ho nega Iñaki Ecuria per desconeixement, com diu la Sara, perquè possiblement no trepitgi els hospitals, o ho nega de manera estratègica, perquè no vol reconèixer que hi ha un problema? Espero que trepitgi els hospitals, perquè la consellera... No, jo crec que ells són conscients del problema, és un problema estructural, com deia la Sara, ja ho ha dit, que és augment de la població, quan passes de 6 a 8 milions, envelliment de la població, retallades, era un moment que segurament s'havien de fer retallades perquè el context econòmic era de crisi, i va afectar tots els sectors, però ha vingut una època de millora econòmica i no s'han invertit, no s'han fet aquestes inversions. Jo crec que ella està fent un paper de política però mal assessorada. Mal assessorada, i aquesta última frase dient que la gent porta ja quasi és un insult a la gent gran i als familiars que estan patint aquestes situacions. I en aquesta denúncia, perdona, jo no veig cap crítica als professionals. És que no hi ha cap crítica, el que s'està és alertant des dels professionals que el sistema ha col·lapsat. I es reserven, ens ho deia el Sergio López, comunicat de l'Hospital del Mar, a prendre accions legals. Valoració final, Xavier Tarragó. No, clar, són lliures d'emprendre qualsevol acció legal que considerin. Nosaltres estem ben tranquils amb això. Nosaltres assenyalem al Departament de Salut i també al responsable de l'Hospital del Mar per seguint les recomanacions dels nostres assessors legals, però nosaltres aquí assenyalem amb contundència és a qui ha de ser garant de la salut de la ciutadania, que és el Departament de Salut, el govern i el Departament de Salut. No oblidem que segurament la consellera el que pretén és que no tenir professionals d'abans i no tenir agents d'intel·ligència artificial. És la consellera que ha dit que la intel·ligència artificial diagnostica millor que els nostres professionals. I avui ha dit una altra cosa que aquí no ha sortit, però que
he vist en una piulada així, que utilitzem els ciutadans les baixes amb seny, no? Que com que abusem de les baixes. Els CAPs, concretament. Exacte. Això indirectament és també posant en entredit la professionalitat dels facultatius d'atenció primària. Què vol dir? Que donen baixes sense criteris mèdics, que les donen a la bambalà? Escolta, jo crec que algú ha de posar fre a tot això, sí. Malgrat això, una bona notícia i és la satisfacció dels pacients catalans. I és que, segons una enquesta, la majoria dels pacients catalans estan satisfets amb el sistema sanitari català. Aquest és el resultat del 2025, és a dir, una valoració de 7,3 sobre 10. Per tant, són bones dades, Sara. És que tenim uns grans professionals en el nostre sistema sanitari, si és que una cosa no treu l'altra, però justament perquè és la joia de la corona del nostre estat del benestar, els governs han de cuidar els que ens cuiden, han de cuidar els que ens han de guarir a nosaltres, no? I sí, i començant, insistim, per l'empatia, per escoltar el sector i per escoltar les demandes i veure dins de les possibilitats què es pot fer. Tot no es podrà resoldre alhora, però com a mínim que hi hagi una progressivitat. Doncs amb aquest punt positiu ho deixem aquí i avancem. Xavier Tarragó, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I molta